Des de l'hotel RH Bairen en Espa de la platja de Gandia, el saludem quan arriba el test de magazine Telesafort. Telesafor. Avui dediquem el programa a contingut de festa, però una festa molt especial, la festa borgiana. Ja sabem que des d'avui mateix i fins al pròxim dilluns, dia 6, Gandia es converteix en escenari de moltes activitats al voltant de la festa borgiana. Hi haurà animació, hi haurà teatre, visites, exposicions i també gastronomia. De fet, aquesta mateixa vesprada s'inaugura, si ens està veient en la primera edició d'este test de Magazine, s'inaugura aquesta mateixa vesprada eh, Fira Mercat Gandia, però és la Fira Borjana. Allí hi haurà gastronomia, una gastronomia molt, molt especial. Esos dolços típics de Gandia relacionats, com és la trena Borjana, per exemple, però també novetats. Hi ha un figatell, molt, però que molt especial. Una fira Borjana en Fira Mercat Gandia que obre les portes esta vesprada, però nosaltres hem estat durant este matí en els preparatius, la preparació d'eixa Fira Mercat Gandia especial, Fira Borjana. Així és que els proposem que ens acompanyen fins als preparatius d'aixa Fira Borjana, la part gastronòmica en Fira Mercat Gandia. Fira Mercat Gandia. Acudim a aquest espai que va tenir un format molt, però que molt diferent a partir d'esta vesprada de les 7. Mercat Gastronòmic Borjà. I és que Fira Mercat Gandia es convertirà en aquesta oferta gastronòmica en el context de la Fira Borjana. Així és que venim als preparatius, però primer fem una introducció i ho fem a les persones que ja veuen que ens acompanyen. Eh, Vicenta Ferrer com a assessora del Departament de Política Econòmica i Comerç. Bona vesprada. Bona vesprada. I com a regidor d'esta delegació, Josep Palandet, de bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, deia jo que estem en Fira Mercat Gandia, però això es convertirà en un mercat gastronòmic borjà en un context molt especial. No? Efectivament, la Fira Mercat ja, ja és un referent i en la passada edició van fer una fira que era Som el que mengem sí. i a partir d'ahir re, s'ha replegat ixa, ixa, idea per a integrar-la dins de tota ix, tot ixa fira borgiana que, que comença eh, divendres avui en, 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 la nostra, en la nostra ciutat i complirà eh, la ciutat de referents. Fira Mercat és un eix a partir del qual, i amb adaptacions, les adaptacions pertinents, s'integren els esdeveniments de la ciutat. Ah. Eh, clar, parlar d'una Fira Borjana, allò de Borjana és parar eh, paraules eh, majors, i Mercat, eh, Fira Mercat Gandia, havia de, de, de convertir-se, no? formar part. Eh, Comenta'ns un poc, perquè tot s'inaugura a les set de la vespre. Sí, no? sí, s'inaugura a les set, sí. Eh, ho hem acoplat en la inauguració, precisament, de la primera Fira Borjana, que començarà a la plaça de l'Ajuntament, i després ja vindrem a i a acabarem així en la inauguració de, de Fira Mercat. Ah, I comentes un poc allò de Mercat Gastronòmic Borja, Eh, ara visitarem els preparatius amb algun dels estants, però comentes quina serà l'oferta per obrir gana, no? I mai millor dit a la gent que, que vinga, sí? Bueno, l'oferta és molt ampli, com ha dit eh, Josep, esta fira ja la vam fer en la primera edició, de, de fet va ser la primera fira sí. de totes i va ser molt d'èxit i està esperant que ho siga encara més per, per això, per haver estat integrada, per estar integrada en el que és la Fira Borgiana, el pont i tot. Mm i anem a tindre eh, tot productes de proximitat, de primera qualitat. Tindrem pues, té, mel, cafè, eh, cervesa loca local, vi, els eh, pastissers, el gremi de pastissers també, sí, eh, clar, sí, estarà present Cal, i fa si que portarà la trena borjana La trena borjana, efectivament, sí. la trena borjana la delicada de Gandia, o sigui sea, sí. dolços típics d'ací de Gandia mm. també n'hi ha, bueno, haurà una o sigui, sea, tapes borjana s'ha fet un menú específicament per a aquest esdeveniment que se presentarà en un show cooking el dissabte ah. a les 5 de la vesprada i a partir d'ahir pues, podran provar-la la, la, el menú així en, en Fira Mercat. Tot adaptat a aquest context de la Fira Borjana. eh, Clar, jo sóc d'Oliva, he de fer referència al figatell. El figatell també estarà present així, en un format diferent. Fe, sí, tindrem els, els figatells molt variats que ens farà car Fuster uh -huh. i, a banda, hi haurà un figatell típic que també s'ha elaborat precisament per a aquesta Fira. Uh -huh. I, en quant a les figatells, també vull dir que el dissabte i el diumenge uh -huh de 7 a 9 se faran ahí en la plaça del Prado, se faran en directe, se cuinaran, encara que se compraran ací dins i se degustaran fora, o sigui sea que això també és... Eh, és diferent en aquesta fira, que podré, claro, sí, podrem provar, aixina com l'altre era soles de, soles per a comprar, ací n'hi haurà venda i n'hi haurà eh, però, o sigui, sea, degustació que se faran unes taules que mos posaran ahí fora ah. i se podrà degustar. Si d'un un show cooking amb el figaté, amb degustació, el tast, eh, fantàstic, no? Sí, sí, sí. I estem parlant sobretot això de, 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 de producte de proximitat. Una vegada més, en Fira Mercat Gandia, Josep, demostrem eh, que s'està al costat del teixí comercial de la ciutat però amb novetats i sorpreses. Efectivament, és, és una manera des del departament, sempre s'ha tingut clar que, que Fina Mercat havia de ser per impulsar aquest eixi comercial i amb eixa, eixa quilòmetre zero, eixos productes de, de proximitat, que són els que ens donen valor afegit no? I, i distinció respecte a altres, a altres productes i altres, i altres emplaçaments. I, per tant, Fina Mercat complix el seu objectiu, que és ixe, no? de, de donar donar aquest suport. Producte de proximitat en el cor de la ciutat de Gandia, que és perfecte, Eh, I a més, en aquests horaris especials per allò de la Fira Borjana, eh, estem així, s'inaugura es aquesta mateixa vesprada, estapem bé la mascareta, s'inaugura si esta mateixa vesprada, sí. tot el dia de dissabte, tot el dia de diumenge, tot el dia de dilluns, sí. és a dir, matí vesprada? Matí vesprada, sí, per el matí de 11 fins a les 2 i per la vesprada de 5 i mitja a 9 i mitja. Ah així és que eh, la gent no té excusa per a no, viure. No, no, jo vos convide a tots i segur que ho gaudiu, eh? Un sí. cap de setmana ple de cultura borgiana. Josep, això no ens ho podem perdre i el que vindrà una volta ho repetirà al llarg del cap de setmana llarg que tenim i que aprofitem per a, per a omplir la ciutat de vida. Mm. Eh, jo no sé si avançar-nos ja al, al balanç. Eh, venim d'una fira que també s'ha fet un balanç positiu. Jo crec que esta es confia eh, que tindrà també un, un sí, bon sí, resultat. Sí, sí, estic segura, convençuda. Sí. A més que la passada vam tindre un un balaix positiu, com molt bé has dit, tenint en compte que veníem d'una fira que era més tècnica, una fira de serveis més pareguda a la tercera edició. Aquest sí. és un format totalment diferent, o sigui, sea, que mescla un poc el comerç, l'oci i sí. això, Gandia sense agrada molt. Sí. Eh, ideem... Convençuts de què serà, vamos. Convidem la gent, no? Sí, sí. Ah, ja, ja. Que vinga, que vinga sí, que disfrute de la fira, en totes les activitats que ompliran tota la ciutat i que acaben i ser recorregut per la Fira Borgiana, sí, en, en fina mercat, amb aquesta degustació i en, i en el consum d'aquests productes de proximitat que ens fan diferents i que ens fan els gandians i els saforencs eh, únics en, entre, entre tots. Perfecte. Eh, Josep Vicenta, moltíssimes gràcies. Gràcies per deixar-nos colar-nos en els preparatius. Així és que aprofitem d'aquesta confiança per a conèixer una miqueta com estan preparant-se algun dels, dels estants. Moltes gràcies. Molt bé. gràcies a Gràcies eh? i si vos esperem eh, a, a tots. Clar, no faltarà, no faltarà. No. Així és que, Mercat Gastronòmic, Borja, així, en fira, Mercat Gandia, eh, que està preparant-se, està acabant de preparar diferents estants. Així és que anem a conèixer els treballs. Organic Vida es uno es un de los expositores que forman parte de esta edición especial Podemdin de Fila Mercada dedicada a, a la gastronomía borjana. Eso sí, oferta variada. Comes esta y así tenemos Alba para que nos cuente qué nos aporta Organic y Vida. Alba, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, coméntanos. Eh, bueno, antes de nada, antes de ver un poco la oferta que todavía estáis montando, estamos en la previa en los preparativos, pero claro, Organic Vida, cuéntanos... ¿Quiénes sois sí y qué ofrecéis? Muy bien, pues a ver, Organic Vida es más allá que lo que veis, ¿vale? Es un espacio de nutrición consciente. Nosotros tenemos muy en cuenta tres factores, tres partes, que serían el cuerpo, la mente y el alma. Entonces, desde este proyecto lo que queremos es encontrar ese equilibrio, ¿no? Por lo tanto, en nuestro espacio eh, contamos con una tienda que um, está llena de alimentación ecológica. Luego también tenemos una cocina, que es nuestro Obrador donde hacemos comidas para llevar y elaborados como pan, y una de las peculiaridades es que dentro de nuestra cocina no entra gluten. Por lo tanto, nuestros alimentos son aptos para celíacos, intolerantes y bueno, y para quien no tiene ningún tipo de problema. Y luego contamos con una sala donde se hacen eh, actividades como meditación, yoga, pilates… Por lo tanto, esos tres factores son los que trabajamos en nuestro espacio, el cuerpo, sí. la mente y el alma. Aunque tenéis el círculo bien, bien cerrado y, claro, eh, queríais estar no en esta a mí que voy a ponerme por aquí eh, porque todavía lo estáis eh, concretando. Pero tenéis aquí de momento ya podemos ver alguna, alguna pequeña muestra ¿no? de lo que, lo que vais a aportar en esta. Aparte, eh, intentamos utilizar ingredientes siempre ecológicos y lo que llevamos es a una alimentación saludable ¿vale? y equilibrada. Por lo tanto, como veis, hay cositas dulces ¿no? como unos donuts o unos panellets, pero por ejemplo, estos panellets llevan el 50% del azúcar habitual. Ajá. vale y están elaborados con harina de almendras y con calabaza por lo tanto eh, también reducimos los hidratos de carbono que también es importante el ir reduciendo esos hidratos porque al final en el cuerpo todo el día estamos sí. comiendo azúcar y cereal cargamos vale cargamos demasiado y luego vienen las enfermedades y patologías sí. entonces desde esta alimentación reducimos eso vale luego estos donuts están elaborados con dátil el endulzante es el dátil la propia fruta y luego llevan una cremita, ¿vale? Hay de cacahuete y de chocolate. Luego este sería un ejemplo de nuestro pan, pan sin gluten y con sí. harinas como por ejemplo el sarraceno y el arroz integral, más nutritivas que el trigo blanco y básico. Y estos son unas cremas o mermeladas. Esta sería eh, dulce, de calabaza y jengibre. Sí. Siempre intentamos elaborarlas en base a... Lo que hay de temporada, ¿vale? En este caso la calabaza. Y luego la mujer amara es una crema de pimientos y almendras, por ejemplo, también para untar con algo saladito. Por lo que veis aquí, los gofres, que a la vista siempre nos llama ese tipo de alimentación, sobre sí. todo en, en esta sociedad y la actualidad. Y para los niños es muy fácil de esta manera comer también las verduras, niños y adultos. ¿Vale? Aquí encontramos, por ejemplo, un gofre de espinacas y también está elaborado con harina de avena. Eh, sin gluten y arroz integral. Entonces uh -huh. también eh, evitamos el trigo blanco, que ya lo comemos demasiado. Uh -huh. Y luego este podríamos decir que es keto. Keto significa eh, alimentos bajos en carbohidratos sí. o directamente sin carbohidrato. Este sería elaborado con harina de almendras y de coco. Uh -huh. ¿Vale? Bueno, Entonces... Vemos que completáis, manera, si podemos eh, de forma más resumida, exacto. aquí tenemos también que completáis, ¿no? La, la Completamos un poquito con... Eh, ayuda ¿no? de, de nuestros proveedores más cercanos, por ejemplo, esto es la Fika, que es una chica que acaba de sacar este producto, una granola saludable, y luego por ahí podéis ofrecer también unas bebidas, sí. agua en caja, somos conscientes con el medio ambiente. Luego podéis encontrar kombucha, el sustitutivo de la birra como tal, como la paleobirra y cervezas, cervezas ah. de aquí de, de proximidad. Perfecto, bueno, pues completo, Alba. Eh, la gente tiene que pasar por aquí para eh, ver lo que Exacto. tenéis aquí en Organivida porque aún tenéis que completar todo esto a partir de durante todo el fin de semana. Alba, muchas Muy gracias. Bien, a ti, adiós. Gracias. Seguim nosaltres, però així ràpidament, eh, per veure un poc els preparatius d'alguns dels participants en esta fira Mercat Gandia que es convertís en mercat gastronòmic borjà. Així veiem la picaeta siberita, aperitius valencians. No podia faltar a esta cita gastronòmica eh, dedicada a la família Borja. Xavi i Xavi, molt bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Agus, vine cap a ser. Bona vesprada. Bona vesprada, com esteu? Bueno, la piqueta siberita, eh, tenim que estar així, no? Jo crec que ja vos coneix tot el món, però comentem una miqueta... Bueno, tenim el que se lo porta també de casa. Uh -huh. Efectivament. Bueno, la piqueta siberita Sibarita naix un poc a, a partir de la cervesa artesanal que teníem a Cingandia, que era Terrània, i i li, li van voler donar una volteta més. Ah. Van voler acompanyar aquesta cervesa que elaborem nosaltres en productes de productors locals eh, sobretot enfocats al, al tema de l'aperitiu. Uh -huh. bueno, esteu de moment preparant la paraeta, eh, a partir d'esta de vesprada s'inaugura, demà dissabte, diumenge, dilluns, molta feina, però molta festa al voltant de la gastronomia borjana i també la picaeta cibarita, perquè veiem allí, Agus, gust, eh, teniu també, anem un poc per ací si dins, eh, comenteu-nos també la, les mostres que, teniu. Pues, hem portat un poquet eh, tot el, tota la gamma dels nostres productes que tenim, el principal que és la cervesa, que la elaborem nosaltres en el local que tenim en Gandia, en el carrer Duque Carlos, el vermut, vermut pixaví, que ens el fan per a mosatros, en una fórmula, en cítrics de la Safor i en botànics també de, de la Safor. I després, pues, tots els productes que són de, per acompanyar la cervesa i, i el vermut. Eh, salaures, capellà, per a fer una ensalada, ...olives, Que tienen tres tipos de olives: negres en Taronja, verdes en Jima, y unos olives que le digan Fadrines, en emplear eh, paraules molt, molt de la nuestra sola, los papes desvanides olives Fadrines, el Bermú Pichaví, la cerveza delicada. Bueno, per, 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 per identificar. Per un, guiño, un guiño local y un guiño a los tres paraules que nos identifiquen. Y bueno, y bueno también tenemos les conserves, eh, conserves romanceres eh, que son ah. conserves en molde rollo: el Polsec, tenim la Titaina del Cabañal, tenim anguilana y pebre... Y totes productes, eh, bueno, són, eh, la, la gent se'ls pot a casa, sí. pots pues comprar-los o per la nostra pàgina web o la tenda que tenim també en el bar, eh, en el carrer Duque Carlos, i també podem comprar, hem fet una, una promoció per a Nadal de convois, aquestes sí. caixes de Nadal les diuen convois, i són convois per a portar-se la picaeta a casa. Mm -hmm. I tenim des de lo més bàsic, que és com este, que són dos cerveses, un vermut, unes papes i unes olives, al més complet, que és el convoi sangonera, de rebentaràs com sangonereta, sí. i que té tots els productes, tota la varietat de productes. Ja, S'ho ha curat en els noms, això atrau, i és tot un convoi. Jo, amb el vostre permís, així veiem. Estem parlant de gastronomia borjana i jo parlo de Nadal Sibarita. Així si és que jo m'emporto el, el mufull per aprendre nota i fer la tria i en la picaeta sibarita.com fer-ho m'ho a disfrutar del mercat gastronòmic Borja i gràcies per deixar-nos colar-nos mentre esteu encara ultimant l'estat. Que vaja molt bé la fira no i bon cap de setmana i bon pont. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, adeu. Seguim sí, nosaltres, eh, ja veuen, jo me'n vaig en la meva Nadal Sibarita per a anar eh, pensant el que puc eh, demanar per a aquests dies tan senyales que tenim per davant. Parem de dolços. Deia jo al principi, trenar Borjana i és que l'associació de pastissers i forners havia d'estar present ací Miguel, pastisseria Rosselló, bona vesprada. Hola, bona vesprada. bueno, eh, presents en, esta, en este mercat gastronòmic borjà, aquests dolços eh, que estan presents, no?, en, pel que fan la relació amb Borja. Sí, perquè pues nosaltres estem així representant l'associació de, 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 forners i pa, de pastissers i forners de Gandia, i, sí. bueno, sí, anem a portar la trena borjana, després un que es diu Borgeta i la delicada de Gandia també la portem. Ah, sí. I després portarem algo de salat, un poc de coques salades de de, de típiques mm. i també o poden sigui, podem posar també un poc de dos de Nadal perquè la gent vaja veient ja cosetes sí, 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 sí. i, i és, això. és el que tenen aquests dies, en qüestió de dos les pastisseries i a més en aquesta professionalitat que tenim en l'associació de pastissers i forners de, de Gandia el dolç no falta en una taula en aquestes dates. Exactament, el dolç que és el complement, després d'un bon menjar, pues clar, el complement sí, sí. és, un dolç de, de qualitat que nosaltres intentem fer i, clar que això no pot faltar. Eh, està parlant de la trena borjana, eh, la delicada de Gandia, són dolços eh, que són particulars de la ciutat de Gandia, eh, tenen aquest tret d'identitat. Tenem bona venda, no? La, la gent eh, els demana i els agrada. Sí, sobretot nosaltres que estem allà en el centre sí que es nota que la gent ens el demana molt i fem fem les veritats que estem contents de l'aixida que està tenint, per almenys en ma casa sí. I ens alegrem. Eh, moltes gràcies eh, de Pastisseria Rosselló, Miguel, representació de l'Associació de Pastissers i Forners de Gandia, que ens sorpreneu i dona, dona gust eh, veure com treballeu i els resultats tan dolços i tan originals que teniu. Moltes gràcies. Vale, gràcies a vosaltres pastissers, forners que estaran aquí presents en esta en este mercat gastronòmic Borja, eh ja han escoltat a Miguel, esa trena Borjana, esa delicada de Gandia. Posem, anem ja a la recta final del programa. Formatgeria Lácteos Gandia SL. El queso presente nuestra historia. Buenas tardes, Buenas. Elena. Buenas Bueno, vemos aquí, la, estáis decorando, vamos un poco hacia el centro, ahora veremos, eh, porque hay una variedad eh, en vuestra oferta. Eh, vemos aquí que veis, estáis preparando eh, con elementos que identifican vuestro trabajo, con la báscula, eh, estáis preparando, ¿no? Este stand, porque es un lujo estar, estar aquí, ¿no? Sí, es un lujo y es un honor para nosotros estar presente aquí, aunque la empresa lleva 25 años, sí. el gerente en este momento está sí. ocupado. Vale, y en lo mismo tiempo nosotros vamos a... Estamos aquí, nos podéis encontrar aquí justo en Mercad del Prado. Y además, bueno, soy extranjera, pero en, cuando vine aquí, se, en ese momento se, sabía que ya no me voy a ir Te de... Enamoraste. Me enamoraste. enamoraste Exacto. tenemos En esta feria tenemos quesos de vaca, que son de aquí, de Gandía. Uh -huh. De oveja, el paral, que es en barcheta. ...y de cabra que es la Granja San Antonio... ...en Callosa del Saria... Ah, ...o sea que tenéis variedad de queso de vaca, de, de oveja y de cabra... Eh, ...y todo eso se va a poder... Eh, ...comprar, degustar... ...en este stand durante estos días de, de feria, ¿verdad?... Eh, ...correcto... ...nosotros sí que lo, estamos preparadísimos... ...aunque los quesos los vamos a poner para que estén ahí frescos... ...y... No puede faltar, como sabéis, el queso siempre tiene que estar en la mesa, ¿no? No puede faltar. Y encima ahora, cuando se acercan todas las, las fiestas. Con un buen vino ya, perfecto. Perfecto. También tenemos vinos. Y si combinamos con jamones también. Todo, todo. Pues aquí tenemos el menú, el menú completo. Pues Elena, muchísimas gracias. Eh, buena muestra gastronómica borgiana. Y a disfrutarlo y sobre todo ofrecer buenos productos como hacéis en Formagería Lácteos Gandía. Aquí en esta feria. Gracias. Gràcies, ha sigut un placer. Gràcies. Bueno, nosaltres ja posem el punt i final. Bueno, de moment, així, si el sem, no hi ha res, però esta vesprada i durant tot el dia de demà, després de demà i el dilluns, així hi haurà formatge, formatge del bo, ja ho hem vist formatge del bo i productes desbons en esta mostra gastronòmica borjana. En Fira Mercat Gandia, recorden, s'inaugura esta vesprada, demà dissabte, diumenge tot el dia i dilluns tot el dia. Aprofiten i han de passar per esta part de la història des de l'àmbit gastronòmic en Gandia. Gràcies per estar-hi.